Al Montsià, la gran sorpresa d'aquestes eleccions ha estat el sorpasso del Chapo a Josep Caparrós a la Ràpita. El candidat de Progrés per la Ràpita, Javier Reverter, ha aconseguit 8 regidors enfront els 4 de l'actual alcalde, Caparrós. Ara caldrà veure amb quin pacte s'arriba a l'acord, ja que la repartició de regidors entre els altres partits tindran la clau. Un cop sabuts els resultats finals, celebració per part dels socialistes i autocrítica per part dels d'Esquerra. La veritat que bueno, han sigut uns resultats meravellosos i penso que han fet un gran treball i, bueno, i la satisfacció i el que més m'alegro és per tot aquest equip. I per part nostra, evidentment, en els resultats obtinguts s'haurà de en tranquil·litat analitzar els motius pels quals ens han portat aquí, però sí que és una evidència de que tot el projecte, tot l'equip, que clarament és el millor equip, que clarament és el millor projecte, no ho hem sabut comunicar. Tot i aquesta victòria, sensacions agredolces per part dels socialistes, que veien com perdien la majoria absoluta en poblacions importants com Ulldecona, Sant Jaume d'Enveja i el Mas de Barberans, aquest últim governat pel PSC des del 1979. Clar, el resultat és que han baixat molt, clar, han baixat dos regidors. Suposo que aquesta situació pues, serà impossible governar. I, bueno, és el moment dels canvis i que hi ha altres tipus de governs, suposo, i així serà. Molt contents dels resultats aconseguits d'estos 6 regidors que ens han fet guanyar les eleccions una vegada més a Ulldecona i preparats també per a seguir governant i seguir implementant tots aquells projectes que són necessaris per al futur del nostre poble. Victòria Almuni, al capdavant d'Endavant la Sénia, s'imposava al municipi enfront el candidat de Movem, Joan Moisès. Tot i això, també s'hauran de ficar d'acord, ja que amb 5 regidors cada grup, la diferència només ha estat de 82 vots. A més, Esquerra Republicana ha revalidat la majoria absoluta a Alcanar, Amposta i Godall, amb Joan Roig, Adam Tomàs i Alexis Albiol al capdavant. Panorama molt obert també a Santa Bàrbara, on Antonio Ollés, de Junts per Catalunya, guanyava amb 502 vots i 3 regidors les eleccions, tot i que empatat amb Esquerra Republicana i l'agrupació d'electors per Santa Bàrbara amb 3 regidors cadascun. Junts per Catalunya va revalidar les majories a Freginals, La Galera i Masdenverge. Després de saber tots els resultats a la comarca del Montsià, Esquerra Republicana continua sent la primera força política amb 9.767 vots i 47 regidors, tot i perdent 4.494 vots respecte a l'any 2019. Pel que fa al PSC, ja no és la segona força, perquè els 7 regidors i 2.000 vots més de Manel Ferrer a la capital d'Amposta ha tornat a situar Junts per Catalunya pel davant amb 37 regidors i 6.373 vots.